Bueno, doncs bona tarda, gràcies per venir. Avui la Mirari, la Laura i la Maria ens presentaran el projecte de laboratori de la sospita, que bueno, va ser seleccionat a la modalitat d'educació dins de la convocatòria de la sala del jove i s'inclou en el marc de Fuga, variacions sobre una exposició, que és l'exposició que podeu veure a la planta de baix, i que recull també els treballs que van ser seleccionats a la sala del jove, tots els que es van presentar, bueno, que van quedar seleccionats. Llavors, doncs, bueno, laboratori de sospita parteix d'una mirada crítica a la institució d'educació i és un treball que bueno, s'ha desenvolupat en un procés d'immersió dins d'un institut que ha sigut a l'IES Vallès de Sabadell. També han tingut col·laboració de Nou Estruc, també de Sabadell. I bueno, han fet un treball col·laboratiu amb alumnes, amb professors, i ara ens explicareu doncs, com ha anat tot això. Bueno, us passo la paraula. Bueno, primer de tot, contextualitzar que el projecte encara està en curs, encara no ha acabat, i queda la sessió final, la de tancament, i d'alguna manera ens, bueno, enteníem aquesta presentació no tant com una explicació del projecte, sinó situar-lo i poder parlar més del procés, dels aprenentatges, les reflexions, de les situacions de dissens, i bueno, comencem, doncs. Presentar també... Bueno. Ai, sí. que estarà amb Júlia, Jorge, Rosa i Núria, que han venit, bueno, que han participat en el projecte con nosaltres, són alumnes de batxillerat, i que també ens diran su opinió, si quieren. I, bueno, i el Cristian, que ha estat el nostre tutor. Sí. Bueno, ara explicarem una mica. Bueno, aquest esquema és una mica l'estructura col·laborativa amb la que hem treballat, com ha explicat bé la Zaida, bueno, aquest projecte part de la plataforma Sala d'Art Jove. A nivell de context hem realitzat el projecte educatiu a l'Institut Elies Vallès de Sabadell a través de tres assignatures d'una manera transversal: cultura audiovisual, dibuix artístic i història de la filosofia, amb bueno, un alumnat de 33 alumnes de segon de batxillerat artístic. De batxillerat artístic, sí. Llavors, aquesta, bueno, la relació que mantenen actualment, bueno, mantenen una relació de col·laboració l'Institut Vallès amb la Nau Estruc, d'aquesta manera les assignatures, la meitat dels horaris s'imparteix, cada assignatura s'imparteix a l'Institut i l'altra part al context Estruc, que és on nosaltres finalment hem intervingut, sobretot els divendres. No? Perquè en principi ens interessava interactuar bueno, al mateix institut, però bueno, m'estic repetint, amb qüestions d'horari hem intervingut en aquesta part de... sobretot al context Estruc. Ens hem trobat que els divendres bueno, m'estic liant, ajuda. Sí, a l'Estruc els divendres fan, bueno, es reuneixen, fan un cafè de residents, tots els artistes que estan en residència, i a Metastruc, i Mediastruc, perdó, etc. Llavors l'Òscar ens va convidar doncs, a participar en aquest cafè de residents, encara que no ho fóssim, no? I d'alguna manera doncs, també ens hem... bueno, hem estat col·laborant d'alguna manera amb ells, bueno, no col·laborant, però ens hem vist com immerses en com si fossin part del que és el projecte Estruc. Mm-hmm. Com agents externs, no? Mm-hmm. Sí, llavors de retruc pues, rebíem també aquests feedbacks, no? O sigui que els agents d'alguna manera era aquest triangle professor, alumnat i nosaltres a través del suport tutor i del feedback que anàvem rebent cada divendres per part de l'Estruc. No? Llavors a nivell de programació han hagut dos moments, no? Que volíem a nivell introduir perquè després bueno, hi haurà tornarem, o hi ha certes entrevistes que esmentaran això, com vam plantejar al principi la programació a través d'intentar cobrir els objectius i les competències curriculars de cadascuna de les assignatures, amb el que ens trobàvem amb la dificultat de que estàvem dividint el projecte com en tres. No? Llavors ens era molt difícil crear com un macrorrelat per unificar-ho tot. No? Llavors vam canviar una mica l'estratègia i l'estructura. Vam
sintetitzar el nostre projecte molt ambiciós i amb molta xitxa amb tres o quatre eixos: concepció de l'educació artística, concepció educativa, el tema de la identitat i les relacions de poder, tot atravessat amb l'objectiu de desenvolupar el sentit crític, no? Llavors, el nostre sistema de programació era, en comptes d'aquest macrorelat, dissenyar petites activitats curtes i en xarxa, que cadascuna cobrís algun dels eixos i d'alguna manera estigués treballada a través d'alguna de les disciplines com a link a cadascuna de les assignatures, no? I també a la vegada, per donar coherència processual, determinades microcàpsules bisagra per assentar els aprenentatges, avaluar el procés, això que sembla UB de la Universitat de Barcelona són unitats bisagra, bueno, perquè quedi clar, petita conya. Bueno, llavors, i d'alguna manera treballar en paral·lel amb el professorat a través de les tres assignatures, no? Llavors, com a exemple de càpsula, perquè potser no queda clar, volem posar aquest vídeo. És un fragment de la primera sessió. Si mires a la comunitat, veuràs dos cartells, un cap a l'esquerra i l'altre cap a la dreta. Si m'estàs sentint, ves al centre del pati. Si no ets alumne, ves a una cantonada del pati. Si ets una dona, ves a l'esquerra. Si ets un home, ves a la dreta. Si estàs estudiant batxillerat artístic perquè pensaves que era el més fàcil, ves al centre. Si algú t'ha intentat convèncer perquè no fessis batxillerat artístic, salta. En el teu entorn et diuen sovint que pintes o dibuixes bé, aixeca els braços. Vols estudiar una carrera? Ves al centre del pati. Vols fer un cicle formatiu? Ves a l'esquerra del pati. Si a l'acabar batxillerat vols treballar, ves a la dreta del pati. Si no tens clar, dona voltes sobre tu mateix. Si t'estic agobiant amb tantes preguntes, crida. Creus que els teus pares són els que més t'han ensenyat a la teva vida? Assenyala cap al cel. Si t'asseus davant la classe, fes un pas endavant. Si t'asseus darrere, fes un pas enrere. Preferiries no entrar en algunes classes? Cala la boca. Has copiat o t'has fet alguna xuleta o un cop? Estàs en mans. Creus que la teva manera de vestir et defineix? Fes una reverència.
Creus que has escollit la teva ideologia lliurement? Posa't la mà al cor. Creus que tens poder sobre altres persones? Toca-m'ho. Tens algun compte en alguna red social? Estén els braços. Si és que sí, la mires cada dia. Camina com uns homes. Creus que les teves notes es corresponen amb la teva intel·ligència? Camí. Saps moure les orelles? Aplaudeix. Creus que els professors tenen alumnes preferits? Allunya't del centre. Si ets el preferit d'algun professor, vés al centre. Has anat dit en alguna de les teves respostes? Toca't el nas. A casa teva hi ha alguna peça d'art? Aixeca un braç. Si creus que l'art i la creativitat es poden ensenyar, pica de mans a l'aire. Si creus que t'estic manipulant, assenyala al davant. Tens la sensació d'estar perdent el temps? Agafa't el camí. Bueno, doncs això, nosaltres enteníem, potser no ho he explicat abans, però ens interessava treballar sempre amb metodologies artístiques i bueno, d'alguna manera aquesta primera càpsula era l'inici del projecte, era l'apertura, i en comptes d'explicar-ho d'una manera convencional, doncs vam fer ús vam fer referència, bueno, vam utilitzar directament com a metodologia l'obra de domini públic de Roger Bernat per tal de presentar el projecte a través d'aquest joc de preguntes i respostes. No? Per què? Pues per diverses raons, per detectar els coneixements previs, les concepcions artístiques i educatives i també una mica introduir el tema de relacions de poder i tal. I a la vegada doncs, per generar doncs, aquest joc de pistes sobre el projecte que a través de conceptes i paraules claus vam, bueno, vam fer aquest comentari grupal doncs, preguntant una mica a la classe de què creieu que va tot això, no? I van sortir, bueno, vam començar a debatre sobre temes els més significatius, sobre art, educació, sobre el tema del poder, i com a exemple de càpsula jo crec que sí, una mica agafant aquesta estratègia, no?, de cada càpsula a partir d'un referent sobre l'art contemporani, sobretot utilitzàvem com l'obra o l'artista o com la manera de treballar, etc., per començar a fer totes les activitats, començar a pensar i tal. Llavors, una mica això que veieu és una mica caòtic, però és el que són les 12 sessions en les que en total assistirem, no? Aquí són els dies, diguéssim. Llavors, una mica hi ha els temes que hem estat parlant, espai i poder, identitat, autogestió, cos i poder i saber i poder. Llavors, una mica, bueno, la primera sessió és la que acaba d'explicar la Maria, no? I la segona és aquesta d'espai i poder, que llavors agafàvem la idea de panòptic que parla Michel Foucault, no sé si coneixeu una mica, com a l'espai com a controlador, diguéssim,
que utilitza el poder en les persones, no? I com vam estar experimentant dins l'aula com ens condiciona l'espai o la disposició de l'espai en diferents maneres de disposar el mobiliari a l'hora d'aprendre, d'ensenyar i de relacionar-nos. Aleshores, el tema de la identitat, vam començar parlant la identitat com el jo individual per passar al jo col·lectiu, no? Vam fer com em represento mitjançant un dibuix. Vam estar replantejant-nos què és un autorretrat, quins estereotips hi ha d'autorretrat, de representació, etc. I, per tant, com em represento jo i quines dificultats això comporta. No? Després, amb el show and tell, com em relato jo? Es van haver de relatar a partir d'un objecte, bueno, ells i nosaltres, a partir d'un objecte, i llavors quin relat creàvem a partir d'aquesta representació externa, no? Que no construïm a nivell com un dibuix, sinó que és... Nosaltres donem identitat a un altre projecte, a un altre objecte, no? I després, per acabar, com ens relata l'altre, l'institut, quin relat fa de nosaltres, com ens construeix identitàriament d'alguna manera. Vam estar mirant diferents estereotips, com, per exemple, som una nota, som els que ens sentem al davant o al darrere. Aleshores vam estar generant tota una sèrie de possibilitats o estereotips que podíem fer no només l'institut, sinó també nosaltres, per acabar fent una imatge, cada alumne va generar una imatge que pretenia com de construir aquest estereotip, d'alguna manera. I el dia següent vam estar repassant totes aquestes imatges, mirant a veure si realment havíem fet una deconstrucció d'aquest estereotip o només l'havíem estat representant, no? I per què, de quina manera, com fem la fotografia, com la treballem, què vol dir, i els estereotips els construïm nosaltres o els construeix l'altre, no? Per després acabar fent com aquestes unitats bisagres que deia la Maria, de fer un recull de tot el que havíem estat fent fins ara, no? Perquè aquest relat de l'altre i de nosaltres mateixos o com l'altre ens relata, doncs acabava recollint tot això que havíem estat fent de l'espai, del poder, de les representacions, etc. I vam estar fent amb uns papers crafts així grans, doncs, recollint tots els aprenentatges, reflexions que havíem anat generant fins aleshores. Després vam fer una càpsula d'autogestió, és a dir, van arribar a classes, van trobar un sobre que posava durant la pròxima mitja hora, no hi haurà ni professors ni estarem nosaltres, i llavors durant aquesta mitja hora heu de pensar què feu, podeu fer el que vulgueu mentre sigui útil. Però aquesta utilitat, és a dir, s'ha de ser conscienciada entre tots. Tots els alumnes havien de conscienciar què era útil i per tant què feien durant aquella mitja hora, no? I res, quan nosaltres vam aprofitar aquesta mitja hora per fer una reunió amb els professors, per fer com una sessió d'avaluació i a veure com continuàvem el projecte amb ells, i quan vam entrar a classe ens vam trobar un interrogant humà que vam aprofitar per fer un debat sobre tot el que havien estat parlant, etc., i seguir amb tot l'aprenentatge, etc., amb els papers crafts que havíem estat fent fins ara. Després, a partir d'aquestes fotografies que havien generat, no, sobre la representació de l'altre, les vam imprimir amb unes postals individuals que vam repartir, i es tractava de, amb aquesta imatge, a l'envers de la postal, escriure-hi un text que recollís una mica totes aquestes reflexions que ens havíem anat fent, no, en els papers crafts, etc., per explicar-li a algú altre què estàvem fent. Llavors, cada alumne va generar una frase, una pregunta, una afirmació, una negació que posava a l'envers de la postal, i entre tots vam decidir a qui ens era interessant enviar-li aquesta postal. I vam acabar tots anant a enviar a la mateixa persona aquest 33 postals dels 33 alumnes. Després vam estar parlant, bueno, primer el dispositiu aquí a la Tàpia, és a dir, a la inauguració, vam portar com aquesta lògica de totes les sessions, de sospitar, no? Del que havíem estat generant a l'aula i tal, ho vam portar aquí el dia de la inauguració. I van venir els mateixos alumnes i, bueno, vam crear com una espècie d'acció performàtica, que podeu veure el resultat a baix, si baixeu. I per acabar vam lligar una mica aquesta intervenció del cos com el cos relacional o el cos com a instrument també parla de relacions de poder, no? Primer de tot, com les relacions personals, els gestos, etc.,
poden demostrar igualtat o poder, etc. I ho van fer per mitjà d'una documentació pel dibuix. Van fer dibuixos de 2 minuts així en plan ràpid. I després, com el mateix dibuix, utilitzar el cos com a instrument i la dominació i la submissió que també repercuteix en l'hora de relacionar-te amb l'altre. No? Perquè aquí, per exemple, dibuixaven pues, dues persones amb el mateix llapis i qui decideix, qui no decideix, qui és el dominant, qui no, etc. I ja, l'últim dia, vam estar parlant una mica del saber poder i vam començar fent una subhasta d'aprenentatges. Cada un va pensar un aprenentatge que ho podia oferir i els vam subhastar amb un intercanvi. Per després acabar fent un debat que parlàvem sobre si era possible la igualtat entre els professors i els alumnes. Aquest debat també va ser un metadebat, és a dir, el debat es reflexionava ell mateix també, no? Com aquest debat o les relacions que genera o com s'explica el saber, qui té saber, qui és el líder, qui gestiona aquest saber i per tant qui decideix, qui convenç, qui cedeix. No? No només miràvem el que era interessant sobre els professors i els alumnes, el tema del debat, sinó també com funciona el propi debat en el grup. I ja, bueno, demà passat, el divendres, serà l'última sessió d'avaluació, així que a veure com va. Y ahora nos gustaría hablar un poco de algunos momentos que creemos que han sido significativos dentro del proyecto, porque han significado, por un lado, crisis o conflictos, o porque han sido momentos de visibilización o de asentamiento de aprendizajes, etc. Entonces, el primero tendría que ver con este que ha explicado un poco Laura por encima del interrogante humano. Esto, la idea de hacer esto surge de la primera crisis del proyecto, que fue muy al principio, fue como después de la segunda sesión, más o menos, que empezamos a notar como una inquietud y ya vosotros también nos fuisteis contando que no sabíais muy bien de qué iba la cosa, estabais un poco, ¿no? Bueno, eso, como inquietos, ¿no? Y además en segundo de bachiller, que con tanta presión a nivel de la selectividad al final de curso, etcétera, de alguna forma sentían que estaban perdiendo horas de clase, o eso es lo que nos llegó, ¿no? de algunas voces, sobre todo pues, en la hora de filosofía, ¿no? Y entonces nos propusieron cambiar el proyecto de la hora de filosofía a la hora de tutoría y accedimos a ello, pero esto, claro, también nos generó una inquietud a nosotras y una preocupación de realmente qué estábamos generando y de si eso tenía sentido o no, qué, ¿no? Y cómo podíamos trabajar. Como uno de los objetivos principales era trabajar también a partir del conflicto, no queríamos simplemente resolverlo, también esto lo hablamos mucho con Cristian, cómo podíamos ¿no? trabajar este conflicto. Y entonces un día decidimos sentarnos y hablar sobre qué era el proyecto, hablar sobre qué es Laboratori, qué es Suspita, un poco qué significaba, qué, ¿no? Hacer una aclaración, porque habíamos intentado que todo fuese como muy misterioso y esto había generado esta desconfianza, ¿no? Lógica. Y en esta cápsula lo que habíamos intentado es también hablar sobre la utilidad, ¿no? Pues decir, ¿qué aprendizajes son útiles? Si el laboratorio de la Suspita quizás no es útil, ¿por qué? ¿Qué creemos que dentro de un sistema educativo formal es útil, ¿no? Y entonces un poco fue como les pasamos la pelota de qué opináis vosotros, qué es utilidad. Y entonces lo que hicieron fue, bueno, aquí claro, se juntaba otra crisis que era mientras ellos estaban autogestionándose, nosotros estábamos con los profesores teniendo una reunión porque queríamos saber un poco, ya veíamos que eso, que también iba un poco, estábamos más o menos a la mitad del proyecto y parecía que no había mucha comunicación y que no sabíamos cómo hacerlo con los profesores y digo que supuso una crisis también porque los profesores nos dijeron que veían que el proyecto estaba yendo en paralelo a las asignaturas y que no estaba
de alguna forma integrado o no estaba cohesionado, y también tenían sus dudas respecto al aprendizaje que podía estar generando y respecto al pozo que podía estar generando en los alumnos. Entonces, además de que se alargó, nosotros les habíamos dicho 30 minutos y al final fue una hora, que bueno, entramos en el aula ya como con mucha preocupación, y nos encontramos que había muy pocos alumnos en el aula y que teníamos unos carteles que nos guiaban hacia, bueno, como una especie de juego de pistas, ¿no? Nos decía ir al pasillo, salimos al pasillo y ponía ir al bar, salimos al bar y ponía buscarnos en el patio. Y cuando salimos al patio nos encontramos con la imagen del interrogante, ¿no? Entonces decidimos, ya que estaban la mayoría en el patio, que los que estaban dentro del aula también saliesen, nos juntásemos todos allí y un poco hablar sobre lo que había pasado, ¿no? Y entonces nos pareció interesante porque había varias cosas. Por un lado, el que habían sentido el ejercicio como un fracaso porque no habían conseguido consenso, ¿no? Había unos que se habían quedado en clase y que habían decidido estudiar Historia del Arte, y otros que se habían quedado fuera y habían decidido hacer esto queriendo un poco entrar en la lógica que habíamos puesto en marcha con el proyecto respecto a hacerse preguntas, a la sospecha, ¿no? Y era una manera también de devolvernos, ¿no?, la pelota, ¿no? Así es como nos lo explicaron en ese momento, ¿no? Como de interpelarnos a nosotros también. Y entonces, nada, reflexionamos sobre eso, sobre si el consenso, bueno, la utilidad también del consenso, de si era un fracaso, de si era un éxito, y retomamos también la recopilación de aprendizajes de los días anteriores con estos, ¿no?, estos papeles craft, y fuimos también poniendo el debate que se estaba generando allí para tener un poco de eso, ¿no?, de visión un poco más global del proyecto. Otro de los, no sé si me dejo algo, otro de los momentos así que nos parece interesante es el del dispositivo que pusimos en marcha en la inauguración. En principio teníamos dudas de si participar en la exposición o no, porque estábamos también, cuando era la inauguración, estábamos en medio del proyecto, y entonces hacer algo a nivel expositivo nos parecía muy precipitado porque tampoco lo habíamos estado trabajando con ellos en el aula, etc. Entonces decidimos hacer como una sesión más, pero dentro de la inauguración, ¿no?, y que pudiésemos hacerlo también una acción como con todos. Entonces lo propusimos en clase y hubo algunos que se interesaron. Al principio fueron 11 y al final vinieron 9, ¿no? El dispositivo creo que muchos lo conocéis, pero lo explico por si algunos no lo conocéis. Es el cartel que hay ahí es como un aviso que pone que en el día de la inauguración el Laboratorio de la Suspita está presente en la sala, y que si alguien quería saber algo más tendría que acudir a las personas que llevaban esos signos, ¿no?, que éramos nosotras, los alumnos y Cristian, y habíamos consensuado dar algunos mensajes que todos empezaban con el "yo solo te puedo decir que", y cada persona daba una pequeña información o una reflexión sobre el proyecto, ¿no? Entonces al final generábamos de alguna manera lo que estábamos generando también en el proyecto en el instituto, que era ese intento de crear sospecha y también de crear una necesidad de esfuerzo y de actitud activa de si alguien quería saber algo más, ¿no?, pues tenía que acercarse a nosotros y preguntar. Por otro lado, era las personas que se acercaban, lo que recibían era un discurso totalmente fragmentado, ¿no?, que también ya era un poco la identidad del proyecto, ¿no?, que no es un proyecto que tenga como un inicio, ¿no?, y un desenlace, sino que se ha creado a partir de fragmentos diversos. ¿Qué más? También nos parecía interesante explicar este ejemplo porque
se generó también una empatía entre nosotras y vosotros, o nosotros notamos que a partir de ese día estábamos como más cerca o estabais también más implicados en el proyecto, y eso también hizo que cambiara un poco. No sé si... bueno, luego si queréis ya habláis más. Vale, y el último ejemplo sería el de la cápsula de correspondencia postal, que es una cápsula que tiene como varias fases, pero por un lado nos interesaba porque era una de estas unidades en bisagra que era un punto de visibilidad hacia afuera del proyecto, de compartir el aprendizaje fuera del contexto educativo. Y por otro lado también tenía que ver con el asentar esos aprendizajes que a veces nos parecía que estábamos abriendo muchas cosas pero que no estábamos recogiendo, ¿no? Y entonces en este caso, mediante el trabajo de la imagen respecto a los estereotipos, las clasificaciones que surgían de tipos de alumnado en el instituto, y después de haber hecho una reflexión individual respecto a lo que había supuesto el proceso del proyecto, que surgieron, ¿no?, esos mensajes, afirmaciones, preguntas, etcétera, y crear un diálogo entre el texto y la imagen, pues fue también un momento de toma de decisiones, ¿no? Al final fue como, bueno, tenemos que decidir qué hacemos con esto porque esto va a salir fuera. Entonces se creó un debate y ellos iban diciendo pues si querían que el destinatario fuese solo uno o que cada uno lo eligiese, o al final se decidió que todos lo enviaran al mismo sitio, que fue el diario de Sabadell, también como para explotar un poco esa visibilidad, ¿no?, y para que pudiésemos tener un retorno de alguna manera, porque si no, a veces pensábamos que si se lo enviábamos a alguien desconocido, que no sabríamos qué iba a pasar con esos aprendizajes, ¿no? Y ¿qué más? El caso es que también nos parece interesante porque el tipo de visibilidad pues es algo que se nos escapó de alguna manera, porque cuando llegaron las 33 postales al diario de Sabadell, uno de los periodistas se puso en contacto con nosotras porque habíamos firmado todos como laboratorio de la Suspita y habíamos dejado el contacto, ¿no? Y nos estaba pidiendo más información, y nosotras a la vez estábamos intentando hablar con ellos de cómo podíamos... Intentábamos hacer de mediadoras entre los alumnos y el diario de Sabadell. Y eso realmente no... Bueno, no conseguimos mucho, la verdad. Nosotras nos interesaba que quizás pudiesen venir y que ellos les contasen de qué iba el proyecto, tal, pero el periodista iba como muy al grano, quería saber qué era eso y ya está. Entonces, con cuatro pinceladas que le dimos por teléfono, pues decidió hacer la contraportada del diario, ¿no?, y puso ahí bueno, las postales y el artículo. Y bueno, en este caso también eso, pues nos preguntamos si esa visibilidad al final ha sido más de... igual nuestra, que no del proceso, o bueno, de todas formas esta reflexión también no la hemos llevado al aula y no hemos hecho un cierre de esta actividad, y por eso también lo traíamos como ejemplo de algo que quizás se podría mejorar, ¿no? Y no sé si se ha entendido más o menos, es un poco todo caótico. Vale, clar, nosaltres estàvem a una de les hores de cada assignatura, no? Llavors, què passava? Que les altres hores de l'assignatura nosaltres no estàvem a l'aula, però els professors seguien treballant una mica amb el que nosaltres havíem com decidit, no? Llavors, al principi, Cultura Audiovisual va estar treballant amb nosaltres el tema de la identitat, fins que vam acabar el tema de la identitat i ja no vam anar més hores de cultura audiovisual. A dibuix artístic hem estat anant totes les sessions, i al principi el Josep sí que treballava el tema de l'espai a les seves hores, després també va treballar el tema de l'autorretrat a les seves hores, però després ja va seguir cap a un altre camí i només
pero porque esto además habíamos, o sea, habíamos consensuado un poco mirando nosotras que cómo era el currículum, habíamos como querido integrarlo, ¿no?, en ese sentido en las asignaturas. Exacte. I després va donar la casualitat quan vam començar a treballar el tema del cos, del gest, etc., que cultura audiovisual i dibuix artístic també estaven treballant el tema de representació de les mans. Aleshores, d'alguna manera sí que va haver-hi aquest treball en paral·lel durant el mateix temps. I història de la filosofia, hem anat treballant, clar, història de la filosofia en realitat només vam anar a una sessió perquè les altres vam anar a tutoria, però la Montse sí que integrava aprenentatges, reflexions, etc., tant dins de les mateixes hores que nosaltres estàvem, integrava conceptes de filosofia que ella anava treballant amb els alumnes i alhora a les seves hores que nosaltres no hi érem feia links del que havíem anat generant nosaltres. Això sí que no tematitzava d'alguna manera pels temes que nosaltres tractaven, però sí que ho integrava de forma explicativa o bueno, en el cos de la seva assignatura. No? Aleshores, ara posarem un vídeo perquè ja que venim aquí no només ens interessa explicar-vos la nostra visió, llavors els professors no podien venir avui, els hem fet una entrevista, llavors us posarem... Si s'obre... Ai! Trobo que el projecte, i suposo que trepitjaré una de les preguntes que hi ha després, el projecte en si és un projecte interessant, és un projecte que vincula amb el món de l'educació perquè parla com a contingut del món educatiu, de l'estructura del sistema educatiu, però que connectat amb el contingut de les matèries no està poc. Com a projecte artístic està molt bé i com a projecte artístic que recull un contingut en aquest sentit educatiu està molt bé, és molt interessant, els nanos han tingut la possibilitat de veure coses que segurament amb el contingut de les matèries no haurien vist, però que si mirem des del que és el contingut i els objectius de les matèries a les que hem treballat, doncs, filosofia, cultura audiovisual i dibuix, doncs no s'ha ajustat massa, no està massa a prop. La incidència en la assignatura ha sigut poca. I supongo que les ayudó ver el registro de producción de otros, de gente, ¿no?, de otros autores. Pero tampoco su interés ha sido muy... ¿sabes? Un poco me da la sensación de que todo era como un juego, donde ellos participaban del juego, porque está bien, ¿no? Pero también ellos mismos decían un poco las ganas de acabar ya, porque bueno, porque están muy presionados por la cantidad de asignatura, porque luego está la selectividad y como que todos están diciendo, bueno, esto está bien hacerlo unos días, pero ya basta, o sea, ya vamos a seguir con la asignatura, ¿no? Yo era una de las razones que lo estuve hablando con ellos, por las que decidimos, y ellos mismos también, un poco retirarnos del proyecto de la asignatura de cultura, ¿no? Y entonces, ha sido un poco un inciso ahí en medio, ¿no?, que no ha estado mal, pero que tampoco creo que a ellos les haya supuesto ningún cambio en cuanto al conocimiento de las asignaturas. O sea, es que la verdad es que un poco aquí vamos como muy forzados, ¿no?, muy pautado todo y con el tiempo siempre muy medido. Y les daba un poco la sensación de que estaban perdiendo horas, ¿no? Era un poco esa sensación que tenía. Bé, jo penso que el grau d'incidència del projecte a les hores de filosofia, en un principi es va pensar fer servir les hores de filosofia de dimecres perquè vosaltres teniu interès en treballar dintre d'aquest espai que és l'institut, i això també ha de ser un sentit, però el fet que l'història de la filosofia és una matèria que acostuma a costar-los molt perquè han fet molt poca filosofia al llarg de la seva història i bé, els alumnes es van agobiar una mica, doncs vam decidir passar-les hores de tutoria. A més,
jo penso que a les hores de tutoria, el fet de ser a l'estruc, el tipus de projecte que és, jo penso que també s'hi adiu més que no pas dintre d'un àmbit tan tancat com és l'institut. No? Llavors, jo penso que ha sigut una bona cosa fer-ho a l'estruc, perquè a l'estruc ja hi ha una possibilitat de relació humana que a l'aula jo en aquest sentit penso que a banda de que hem aprofitat no hem perdut hores de filosofia que això preocupava molt els alumnes més que a mi no? Sí que jo penso que ha estat millor fer-ho en aquell any no? Tot és com més artístic no? Sí. Yo creo que está, siempre estos proyectos me da la sensación de que son demasiado utópicos y ambiciosos para lo que realmente el alumno, el nivel en el que está el alumno. Salvo excepciones, que siempre hay alumnos que seguramente pues ya brillan más por sí mismos y hubieran podido desarrollar este proyecto seguramente con otra perspectiva. ¿No? Pero el grupo del grupo, el grueso del grupo, que son 30, yo creo que aquí también lo que ocurre, los alumnos que vienen al bachillerato vienen con un prejuicio de todo, un prejuicio del arte, un prejuicio de la creación, un prejuicio de su propio proceso. Es decir, están, tienen una noción de arte, una noción de proceso creativo muy, muy, ¿cómo decirlo? Muy estereotipado, ¿no? Entonces, una de las grandes faenas que tenemos, algunos trabajos que tenemos durante todo el proceso del bachillerato es romperle su propio prejuicio, ¿no? O sea, es un prejuicio social, la visión del arte y de la creatividad que hay en el entorno que pueden moverse ellos aquí, salvo una excepción, pues es bastante, bastante estereotipado, ¿no? Entonces, claro, hacer un salto desde ese concepto, de esa posición inicial, a una visión del arte absolutamente distinta, absolutamente novedosa, pues eso, lo que dice Ángel, cuesta muchísimo, porque cuando representan, cuando miran, cuando leen, cuando intentan entender, la posición es bastante reacia a todo lo que es novedoso, porque tienen una visión muy estereotipada. ¿No? Y eso puede haber hecho, algunos descubran un mundo y realmente se sientan interesados, y otros crean que estaban jugando. O sea, que podemos hablar de un porcentaje de 30, pues que sea un porcentaje pequeño que realmente se hayan enganchado al proyecto y se hayan disfrutado del proyecto y hayan aprendido algo interesante del proyecto. Otros, pues, también se lo han pasado bien porque eran actividades muy, muy, muy interesantes y muy, muy atractivas, pero al nivel de, digamos, de conocimiento, pues igual es más complicado. Aportar a l'alumnat, yo pienso que ha aportado muchísimas cosas. Muchísimas cosas desde el punto de vista de maduració personal, d'interès, jo penso que la majoria, excepte les individualitats, la majoria s'ha integrat en el projecte i s'ha interessat, penso que és una cosa molt positiva, per exemple, que tanta gent vulgui anar a l'exposició final, no? Sobretot donat que els adolescents amb aquesta edat són com molt per sobtes, costa molt fer-los moure, fer-los inquietar per alguna cosa, sentir la curiositat, la sorpresa, tot això que forma tant part de la filosofia, costa molt en l'alumnat i jo penso que vosaltres ho heu aconseguit. A vegades, perquè els heu deixat astorats, no sabien massa bé què volíeu aconseguir d'ells, però han reaccionat intervenint i a vegades per la pròpia curiositat, per la sorpresa, per la difusió d'activitats que tracten sobre temes molt diversos i que vosaltres heu plantejat temes diversos i amb metodologies molt diverses per treballar, no? I ells no estan a gustos. Jo m'he sentit part del projecte just en els seus inicis i el que ha sigut la meva vinculació amb el projecte, i ho dic sincerament, me he ido separando del proyecto conforme he ido evolucionando el proyecto. O sea, os puedo decir que ahora mismo no entiendo que esto sea mi proyecto. O sea, sí que es verdad que respeto, he hecho un compromiso y que vosotros estáis aquí y que yo he cedido pues, la hora que habíamos acordado
para hacer ese proyecto, pero sinceramente me encuentro muy al margen del proyecto. Entonces, creo que tengo que decirlo, ¿no? O sea, inicialmente creía en el proyecto, veía que había posibilidades y conforme ha ido evolucionando me he ido apartando, porque no, veo que no tiene mucho que ver con el proyecto. Bueno, sí, un poco es lo mismo, o sea, al principio el planteamiento a mí me pareció muy interesante, pero quizá porque ha habido poca comunicación, las cosas venían como muy preparadas ya de un día para el otro, entonces te encontrabas, o sea, un poco a veces decíamos, no sé lo que vamos a hacer hoy, ¿no? O sea, hoy vamos a clase, pero no sabemos qué vamos a hacer, y ellos tampoco lo sabían, entonces estábamos todos un poco perdidos, ¿no? Así no se puede funcionar, ¿sabes? Y esa es la sensación que ellos transmiten, ¿no? ¿A hoy qué haré? No sé. Bueno, pues, ¿sabes? Un poco, bueno, pues, haremos lo que nos toque hacer, pero es igual, o sea, ya está bien porque no nos aprieta nada, ¿no? Pero, bueno, pero es un poco que ellos también ellos mismos decían, bueno, es que, claro, tenía la sensación de que bueno, está muy bien si eso se hiciera fuera de clase, ¿no? Pero como contenido, como ayuda, como contenido, como proyecto que las materias están, tampoco lo sentían así. Tenía un poco la sensación, ¿no? Que en un principio a mí me parece interesante, pero no ha habido, o sea, yo me he dado cuenta de que vosotros teníais un interés y trabajabais para ese interés que era vuestro proyecto, pero como un poco al margen del interés fundamental, que es el interés académico que tenían los alumnos y nosotros mismos, ¿no? Porque en definitiva, al final, pues todo se mide en unas notas y todo se mide en unos resultados, ¿no? Y eso hay que cuantificarlo y hay que evaluarlo y hay que poner una nota y ese es el sistema educativo, ¿no? Ojalá fuera de otra manera, pero no. Bé, jo m'he sentit part del projecte, sobretot en aquestes sessions que he fet a l'hora de tutoria d'estiu, quan es tractava de, a partir d'una paraula, a partir d'una idea, doncs fer la posada en comú, fer el diàleg, el dialogos, no? Compartir la racionalitat que és tan filosòfic, tan socràtic, i que, bé, en dos, tres, quatre ocasions en què ens hem reunit allà i hem fet un pla de discussió, no? Hem exposat una mica això, no? Perquè una idea determinada o una paraula, com per exemple sospita, una paraula tan filosòfica, que hi ha filòsofs de la sospita, la idea aquesta, la sospita sempre de que en un discurs ens està arribant coses o queden balades, coses que no surten a la llum perquè no interessen i tal. Llavors en aquests moments jo s'ha fet molt part de la gent, que és una cosa molt interessant. Jo crec que ha habido un poco contacto, ha habido poca comunicación. Salimos, o sea, antes del verano había una idea, que era esta que estamos hablando, o sea, vamos a coger nuestros contenidos de las materias, vamos a intentar desmontar actividades que tengan que ver con ese contenido y buscamos maneras de trabajarlas para que se adapten a vuestro objetivo. Y por falta de tiempo, por falta de coordinación, por falta de, en fin, que no sé qué, pues esto no se ha hecho conjuntamente. Que es podria haver treballat d'una altra manera més transversal, és... Sí, potser sí. Era un projecte ambiciós, jo penso que quan van començar les converses ningú, ni nosaltres, els professors, en teníem massa bé l'abast del que podia resultar, i llavors hem anat descobrint-ho a salt de mata, no? Clar, jo penso, com sempre, que la meva història professional es composa d'un curs rere curs, doncs clar, penso, si això, per exemple, ara ho haguéssim de tornar a fer en el curs que ve, doncs ja tindria un bon camí, molta perspectiva feta, seria potser més atractiva, no? Penso que aquest tipus d'experiències són les que enriqueixen i m'han fet una mica. Yeah, I'm not sure.
Sí, enriquir la nostra tasca com a docents i el nostre estar en un espai que és molt concret però que a vegades pot fer que la imaginació creï un espai diferent. Me han sorprendido mucho el plano. No
presentarlo así como... Sí, porque cuando vieron la cámara dijeron que no se sentían cómodos y que preferían que solo les grabásemos el audio. O sea, es una situación real, ¿no? O sea, no se han dejado grabar. Sí, sí, claro, claro, claro. O sea, claro, nosotros fuimos allí pensando que ya les habíamos dicho que de hacer una entrevista, que íbamos a grabar, etcétera, pero cuando llegamos allí, los dos, bueno, sí, uno detrás del otro se... Sí, pues claro, es como muy... Sí. Bastante... A mi m'interessaria saber. Crec que ho sabia.
què us ha canviat, és a dir, la sospita, en què se'n resol? En quina certesa se'n resol o si hi ha més sospites? Bueno, aviam, saps que vaig encarar una miqueta avui? Però no us demano sobre el projecte, sinó sobre vosaltres. És a dir, què us ha passat a vosaltres? Com us ho sentit? Bueno, creus que veieu les coses de certa manera, diferent, heu après a... Què heu après? Potser ens han ensenyat a mirar diferents, diversos punts de vista respecte al poder. Aquest va ser un tema que ens va, bueno, a mi em va agradar força perquè tu veies quina era la cultura dels teus companys, també t'interrelacionaves amb ells i debaties sobre aquest poder que tenien uns, que pensaven que tenien altres, que bueno, era tot un poti-poti d'idees que feia reflexionar. També la Montse et ficava allà a filosofia. Era... Quan podia. Sí, sí, quan podia t'agafava i et deia com deia, tot. Bueno, també la part de més activa, que era de fer les fotografies, de fer les postals, els treballs amb parelles, els dibuixos, tot això t'aportava com... Era com allò que et deia que és, et cridava l'atenció i et donava més possibilitats de dir, bueno, això m'està agradant, vull integrar-me més, vull saber què volen i, no sé, a mi m'ha portat força com a l'hora d'interrelacionar-me amb les persones.